I continuem al cinema perquè a Palma ja es poden votar des d'avui 10 pel·lícules de les 26 que es projectaran aquest estiu al cinema a la fresca al Parc de la Mar. És una novetat per al programa d'enguany. Els ciutadans tenen l'opció de triar-ne 10 entre 26 opcions. Entre les guanyadores, una serà la del gènere de terror, dues per a tota la família, tres seran èxits de temporada i quatre tindran temàtica social. Teniu fins dilluns, a darrera hora, per fer la vostra tria a la plataforma Tu Fas Palma.